Déu vos guard. El cardenal Echegaray explicava una llegenda segons la qual el Senyor, en el moment de la seva ascensió, es va creuar amb l'arcàngel Gabriel quan baixava del cel per a alguna de les seves missions encarregades per Déu Pare. Per sota d'ells la terra apareixia a les fosques, excepte unes petites llums a prop de Jerusalem. «Què són?», va preguntar l'arcàngel. «Són els apòstols reunits al voltant de la meva mare», va contestar Jesús. I li va explicar: «El meu pla és, en arribar al cel, enviar l'Esperit Sant perquè aquests petits focs es converteixin en una gran brasa que inflami de caritat tota la terra». «I si el pla no funciona?», pregunta encara l'arcàngel. «No tinc un pla B», respon Jesucrist. Em sembla una historieta aplicable a la festa d'avui, la Santíssima Trinitat, en la qual entrem en joc les tres divines persones i segueix en el calendari a la vinguda de l'Esperit Sant sobre els apòstols. Alhora que contemplem l'ajuda de Déu, ho fem també sobre la nostra responsabilitat. L'Església, prolongació de la presència de Jesucrist en la història, està en mans de Déu, però també en les nostres, en el fet que sapiguem correspondre a la gràcia, perquè de nosaltres depèn complir el manament d'evangelitzar el món. En la providència divina no hi ha altres plans. El papa Benet XVI parlava d'una nova aliança segons la qual el pacte de Déu amb Israel s'estén a tots els pobles. Jesús havia promès no deixar sols els deixebles. Abans de la seva ascensió, Jesús va encarregar als seus que no s'allunyessin de Jerusalem i que esperessin la promesa del Pare. Això van fer i aquesta és la condició perquè l'Església avanci en totes les èpoques: la unitat entre els deixebles, entre si i al costat de la Mare de Déu. Les imatges que utilitza Sant Lluc per a referir la vinguda de l'Esperit Sant, el vent i el foc, recorden el relat del Sinaí, quan Déu es va revelar a Moisès. Si Pentecosta és el nou Sinaí, la nova aliança marca el designi de Déu, Pare executat per l'encarnació del seu Fill, la seva passió, la seva mort i resurrecció. Per això, l'Església és catòlica i missionera des del seu naixement. Celebrem en aquesta festa de la Santíssima Trinitat el misteri més profund de la nostra fe cristiana. Però sembla que entreveiem la llum enmig del misteri si pensem en l'amor entre les tres persones que es projecta en l'amor a tot el món. I recordem la nostra responsabilitat en l'extensió del regne. Déu no té un plan B. Adéu-siau.